Hola a tots i totes, benvinguts i benvingudes. Com us vam prometre, portarem a la pràctica el sorteig de 3 sobres de l'Ocaso de la República. Aquest sorteig és gràcies al nostre patrocinador Tesseracto, la botiga de jocs de taula, miniatures, rol i TCGs de Vilafranca del Penedès. Així que, sense més dilacions, passem a aquest sorteig. Recordar que per participar només teniu que donar a seguir a Tesseractor del seu Instagram, a donar a seguir a nosaltres a YouTube, donar me gusta o m'agrada al nostre vídeo i respondre quin era el líder que més ganes teníeu de jugar d'aquest set. Com veieu, aquí tenim la pàgina web on hem carregat tots els comentaris d'aquesta publicació, o sigui, del vídeo passat. Ara mateix són les 12:40 del 4 de novembre i això, 13 participants amb els seus respectius comentaris i li donarem a començar. Tenim una petita compta enrere de 10 segons. Només dir-vos que moltes gràcies per participar, espero que estigueu contents amb els vostres vídeos i que seguiu participant en un futur. I tenim com a guanyador a Jordi Faber amb Cassian. El seu comentari ha sigut que volia jugar a Cassian. A més, el Jordi va vindre a la presentació de Tesseracto i sí, va tindre la sort de que li va tocar, li va sortir Cassian als sobres, el va jugar i, si no recordo malament, va quedar segon per darrere meu. Així que res, moltes felicitats, Jordi, moltes gràcies a tots i totes per participar en aquest primer sorteig i espero que seguiu atents i atentes als nostres vídeos, que hi haurà més sortejos i més notícies pròximament. Així que moltes gràcies i a reveure. I doncs bé, ara passarem a mostrar les cartes que creiem més interessants i per fer una mica diferent a com ho fa l'altra gent, el que hem fet és una selecció per color i cost. És a dir, veurem de cada color, per cada diferent cost de cartes, doncs anirem veient quines són per nosaltres les més interessants. Això és. Vale. Doncs, bueno, començarem amb. Amb maldat vigilància i cost 1. És a dir, farem totes les cartes de vigilància començant per cost 1. Si hi hagués algun 0 interessant també ho mostraríem, però bueno, en principi comencem amb cost 1. I la primera és Poderes Especiales. És una carta de cost 1 que té elige una unitat que no sé, elegeix una unitat que no sigui líder i paga qualsevol quantitat de recursos. Per cada recurs pagat d'aquesta manera li dones una fitxa d'experiència a la unitat escollida. Bueno, és un cos 1 que està bé perquè és potent en qualsevol moment de partida. Per líders que volen muntar molta taula amb maldat, com Vader Naus o inclús el nou Yularen, pues, pot ser interessant. Com la veieu vosaltres? A mi em sembla bona, crec que és una carta que a més té valor en qualsevol moment de la partida. Òbviament, al principi no tanta, però sí, i crec que pot donar joc. Vale. Doncs de maldat de cost 1 no hem trobat res més ressenyable, així que saltarem als de heroisme vigilància. Això mateix. En heroisme vigilància cost 1 tenim el consejero populista, que veiem que és un 1-4, que diu que quan una unitat enemiga faci mal de combat a una base, aquesta guanya centinela. El mateix, crec que és un sentinela que pot ser, que és barat i que a més té força cool i que pot anar molt bé. I després una entre 1 milió que diu aquesta carta, o sigui, té treta i diu que aquesta carta no puede jugarse desde tu mano, derrota una unidad que tenga tanto poder y tantos puntos de vida restantes como el número de recursos preparados que controlis. És molt circumstancial. Però, bueno, com a cost 1 la tens allí per plot i sap, a lo millor sí que quan Quan tens el desplegués... líder, al final la Sí. vols per quan tens el líder, treure-la i pelar algun bitxo, no? Algun totxo, sí. Clar, però ha de ser un bitxo que tingui el mateix atac i defensa que els recursos disponibles que tu tens. Si no, cagada pastorets. Vull dir que Però sí que quan és entra el veritat... líder no has gastat recursos, tu els tens tots de peu, llavors és el moment que l'utilitzes, no? Gastaries un. Exacte. Un i Gastes llavors un això. i et sobren els 4 o 5 d'allò que per pelar un bitxo que estarà allí
Jo Sí, la veig però, bona carta. sí, però no només has de tindre en compte la defensa, sinó que tant l'atac de la unitat que vols matar com la defensa han de tindre el mateix valor, que això és el que crec que és Clar, complicat. això és Analitza, així, no? Vale, ja. Sí, sí, sí. Derrota una unitat que tingui tant poder i tants PG restants com el número de recursos preparats que controles. Ha de ser Bueno. exacte. Ah, Vols dir? però jo crec que ha de ser que la suma dels nos, no? Perquè diu el poder i els PG restants, és a dir, que la vida sí que li comptes la vida que li queda. Llavors, la suma d'aquests dos hauria de ser igual al número de recursos preparats que tu controlis. En aquesta carta se'n va directe al Diego. Va directe al Sí, m'està generant molts dubtes ara. O sigui, l'hauríem de buscar en anglès, segurament, tio. Sí. A veure, No, que no, t'ho no ho he llegiré. buscat, però ara llegint-me-la No, detingudament jo... en Diu, castellà, crec que és el que estic discard... dient jo. Vale. Bueno, lo del que no pot jugar-se des de la mà està clar. Diu, Mhm. defeat a unit with power and remaining HP both equal to the number of ready resources you control. Sí, sí, és la suma dels dos, el qual defeat a unit with power and remaining PGs, both, és a dir, ambos, igual al número exacto de recursos que controles. El Diego Vaz, siguiente. Preparados. Vale. Vinga, proseguim. Passem. Saltem Vale, el doble ara... aspecte, vigilància ja? Sí. Bueno, de fet, vigilància, els dobles aspectes els farem també com si fossin només vigilància, llavors Vale, aquí el ho que és dirà només... Vale. tot el SAS. No, al Xavi li toca. Anava jo, no, amb aquest? Doble Ah, sí, perdó. vigilància, vale? Exilio de la Vinga. fuerza, no? Anem? Correcte. Vinga, la unitat vinculada perd el rasgo fuerza i totes les capacitats excepte tesón. La unitat vinculada guanya tesón. Més 0 per cost 1. Bé, és Això una és carta que... per bona putejar... per treure... Sí. Què n'has a dir? Per putejar l'altre, més que res. Sí, Jo bàsicament. jo I crec que sobretot com per que perd... líders que puguis... jo què sé com seria el maul, no? Mm. Jo crec que també pot ser útil per treure malus a unitats pròpies, no? És a dir, l'Octobogdo que et diu que només pot atacar si està danyada, si tu li fiques això, a part de que guanyarà I grit, augmentes amb el Clar. tesón. no que li augmentes, sinó que li elimines la capacitat aquesta de que no pugui atacar si no està danyat. Correcte. Llavors jo crec que per aquí cartes que puguin tindre malus els hi pot anar bé. Si no, només brillarà pel grit i amb líders com el GI, o el Gran Inquisidor o el propi Maul. Mhm. Va. Vale, què més? Passem a les de... Només una vigilància. El ojo de Aldani. És una carta de cost 1, diu al començament de la següent fase d'acció, per cada unitat enemiga, el jugador que controla ha de pagar 1 o esgotar una unitat. Aquesta unitat, perdó. Bueno, una carta per anar a putejar, no?, bàsicament. Jo la veig bé, aquesta Sí, la veig bona. Jo la veig una carta divertida, sí, més no. i contra agro fotudíssim, perquè et juguen Correcte. això i si tens allí 5 o 6 unitats, com hagis de pagar un per cada unitat, et quedes sense recurs i jugues amb el que tens Sí, a sí. taula. Li tires a Sabin i ara ha de pensar o què fa el Becker o esgota totes les unitats que té allà. Sí, Clar. és un putadón. Vale, següent, no? La Correcte. càpsula d'escape, també per cost 1, una 0-3, vehicle transport. Quan es jugui, diu, pots fer que aquesta unitat capturi una unitat aliada que no sigui vehicle ni líder. Vale. Sí, clar, Aquesta no sé per què és l'has la ficat. destinada al DJ, no? Que és, Bueno, a bàsicament. veure, jo sé que la veig bona per DJ, després, com a alternativa, és un cost barat que pots utilitzar per treure't coses que t'hagin ficat, com bounties, entrenchets, merdes d'aquestes, la pots utilitzar fàcilment amb coses com, per exemple, un self-destruct o així, és a dir, entres, captures algo que tinguis allí que t'hagin putejat, després la sacrifiques de la forma més tonta possible, doncs això, el self-destruct podria ser una opció, i després per los jejes de capturar-te un IG si el tens allí a taula i dius, com que no pots capturar, pam, el captura i faig 3 de mala. Això ja és rizar el rizo. Però bueno, jo crec que només per DJ és una de les pregunta, cartes... una unitat aliada que estigui capturada, Sí. la pots recuperar amb això? Què vols dir?
Sí, si tu O tens sigui, M'han una, per capturat exemple, una unitat i tu et jugues la càpsula d'escape, la recuperes, aquella unitat que està capturada? o Així sigui, no, me'n perquè aneu. tu, imagina't sí, que la però no, unitat A té capturada una altra unitat i amb aquesta captures la unitat A, sí que la unitat que està capturada per la unitat A sí que queda lliure. Puede hacer que esta unidad capture una unitat M'he aliada. explicat? clar, és a dir, si està capturada per un altre, no, perquè aquesta només captura a unitats pròpies. Si ets DJ i tens unitats A això em referia. clar, amb unitats teves capturades, Sí, baixant això vale, sí, vale. captures Però, l'altre i tot el que estigui amb però aquella DJ surt. és doble groc, eh? O sigui, ja no Sí, jugaries sí, no, per clar, aquest que no aquesta. pots jugar-ho. Bueno, com a poder sí que No, pots. però no, és doble groc, però ficaràs la base d'algun color, no? La Ah, idea clar, és anar clar, clar, cert, cert, cert. DJ, Sí, sí, amb sí. DJ blau i llavors... Vale. Bueno, doncs aquests serien els costs 1. Ara saltem als costs 2 i de maldat vigilància n'hem posat 2. El primer d'ells és Acolito de Traius, al final és una carta, un 2-4 per 2 que aporta els traits Força i Sith i que no té res més. Bueno, depenent de quins mazos, pues, que vulguin Força i que vulguin Sith, pot estar bé. I després el Zam Wessel és una unitat U5x2 que mentre tingui vinculada alguna millora, guanya Tesson, guanya Grit. Mhm. Crec que té bon cul, es baixa per 2, bueno, té cazarrecompensas i bajos fondos, és a dir, que té uns traits que són bastant utilitzats i, bueno, pot ser que en alguns mazos estigui bé. Sí, jo sobretot No sé, a l'acólito, al final per estadística simplement un 2-4 per 2 recursos val molt sempre la bé. pena. Sí, Per Sellado va bé, si al final te Per surt algun Sellado líder sí. i vas per A clar, blau. vegades que hi ha molta cosa al set anterior que és millor, no? Segurament, però bueno. sí. Sí, home, Jo l'Escaris pensava en Talzin, no? Dius, hòstia, la foties a Talzin. No, no hi entra de cap manera. No hi entra de cap no, manera. no hi entra, però potser per estat sí que és millor que el Kylo Ren, que era un 2-3. Sí que és Sí. veritat que tenia Overwhelm i tenia una tonterieta més El, gastant la sí, força. el negre aquell, sí. Bueno, Bueno, sí, sí, sin a más. veure, sí, tampoc pensa que fent així cada cost, clar, vulguis o no, tampoc totes les cartes no són Clar. super top, però bueno, és una mica per No, no, veure. perquè sí que està bé, que no està mal. Mm. Vale, doncs Vale. passem a l'heroisme. Mhm. Aquí per cost 2 seguim Cassian Andor, Frontera, un 2-2, que diu mentre aquesta unitat estigui defensant, a l'atacant rep un -2/-0. Si una capacitat d'una carta enemiga va a infligir daño a aquesta unitat, evita 2 de dany. Jo aquesta la veig brutal. Bueno, és un tio robust, el que passa que, clar, no deixa de ser un 2-2. Bueno, És a però a la dir, mínima que li fiquis qualsevol millora que li pugi el cul, vull dir, ja t'aguanta. sí, això sí. Bueno, És és un 2-4 fals, no? Entre cometes. Bueno, Sí, sí, la primera és ja és un és 2-4 un 2. fals. 2-4 camuflat. A veure, que està bé, però bueno, potser, jo és el que dic, potser no és la llegendària que diu: No, "Uah, sí, vull obrir sobres totalment. perquè em No, no, surti totalment. playset de Cassians". No, No. però bueno. I Vale, bé, i ara seguim. Protección fortuita de mare, no? Cost Correcte. 2, és una millora 0-3 que bàsicament entra amb treta. És per quan t'entra el líder, fota-li un sí. més 3 de cul, sense més. No està malament, però. No està malament. Jo Però, jo jo penso això, que sobretot líders com, per exemple, la Sabine, que és veritat que el col·loc aquest no s'ha vist molt amb Sabine, però el fet de que jugant-la pugui sortir de rang d'un takedown i merdes Mm, d'aquestes, doncs, bueno, sempre és algo a tindre en compte i, a més, d'una forma barata potencies el cul del teu líder. Jo què sé, fica-li això a un Cassian Andor i ja és un 6-5, sí, saps? sí, clar. I no, que, a està més bé. a més, vull dir que no està mal. I bé, Vale, passem ja a sí, costos ara ja 3. cost 3, A cost 3, sí. maldat, vigilància. Vale, aquí tenim 2 cartes, tenim el Nut Gunray, que és una 3-4x3 que té grit i quan se juga i a l'atacar, és a dir, impacte directe a l'entrar i després cada cop que ataque, se li pot donar sentinela a una unitat oficial aliada per a aquesta fase. Eh, a mi em sembla, Molt bona. si gires entorn d'oficials, em sembla brutal. Mm. Val.
I després l'altra carta que mencionem és Condena, una millora que fica 0-0 i el que té és que mentre la unitat vinculada estigui atacant, guanya. A l'atacar, el jugador defensor pot revelar blau maldat. Si ho fa, aquesta unitat rep -6/-0 per aquest atac i per totes les demés capacitats. Al final és una millora controlera que tu vols jugar a les unitats enemigues per fer que peguin de menys, puguen fer el disclòs aquest, i que, a més, perdin les seves capacitats. Sembla molt bona idea. Cas ideal, pues, per exemple, Poe Dameron. Pegaria de 0 i, a més, no podria fer cap de les habilitats que té de descartar a l'atacar. És a dir, el nou Entrenched, una mica. Sí. Sí. Vale, ara Val. passem a l'heroisme un altre cop. Tenim la senadora Chuchi, El que, Chuchi. que veiem que és un 2-5, república oficial, recuperació 1 i a l'atacar dona recuperació 2 a una altra unitat oficial aliada per a aquesta fase. Estival de Recuperació a full. recuperació. I com no veiem, té més. oficial és un trait molt important en aquest set. Sí. De cap a la baralla de Modma, segur. Sí, sí. Segur, seguríssim. I bueno, seguim perquè crec Val. que no té gaire a comentar Sí, i no així té massa. aligeramos una mica. Sí, Sí. correcte. Vale, te Vinga, toca, Xavi. Cost 3, Will Row Hood. Un home que no sabia qui era i el Sars me va fer un M'agrada resum. que hagi Et vaig sortit. Com a Sí, friki sí, de Star va Wars, il·luminar. ho vaig Deix- buscar i em va fer gràcia. deixa'm que, per la gent que no ho sàpiga, que faci 5 cèntims. Aquest és un Que personatge m'ho que has surt fet a les pel·lícules clàssiques que se li veu per darrere corrents amb això que té a la mà, que és una heladera, literal. I va ser com un dels primers memes de la història, jo crec. Es va fer famós per això. I a la sèrie Mandalorian per fi li donen un significat a l'aparell aquest, a la heladera que porta, i és on guarden els crèdits. Això, on has dit que surt això? A Mandalorian. Sí, A Mando, sí. Sí, sí. Vale. I El teu original surt allà al palau del d'allò, no? Del Lando, no? Per allí darrere. Vale, va, anem a lo que anàvem. Will Row Hood, l'home de la geladera. És una unitat 2-5 per cost 3, frontera. Mentre aquesta unitat tingui vinculada exactament una millora aliada, aquesta millora no pot ser derrotada ni retornada a la mà per efecte de capacitats de cartes enemigues. és que a més té lore, tio, és que... Està guai, sí, exacte, està guai. És, no solto el que me posis La ni la et mato ladera. a morir. Sí, té alguna historieta que pots fer. I Vale, continuem. sí, Passem, no? Cost 4. saltem a cos 4, maldat, vigilància. Aquí han ficat la lanzadera de mando de Kylo Ren, al final una nau espacial 3-5 per 4 que té primera ordre, vehicle, transport i té que tota unitat terrestre aliada que tingui sentinela rep +2/+0. Més 0, més 2. 0 més 2, al revés, sí. Perdó, +0/+2. 2 de cul, sí. Sí. Bueno, està bé. A veure, al final, si vas molt amb sentineles o simplement vas amb oficials i, per exemple, utilitzes el Nut Gunray, que li pot donar sentinela a cada cop que ataqui al jugar, doncs, bueno, aquest d'aquí a sobre potencia que aquestes unitats tinguin encara més cool i, per tant, més vida. Molt I després... específica, però sí, està bé. Sí, bueno, a veure, al final era un cos 4, allí està, és una llegendària, no serà de les cares, però bueno. No és de No, les que vols que et toqui, tampoc. no, però només per la imatge ja val la pena. Està Això guapart, això. A mi per... sí. A mi per ha de ser brutal. Vale, i després a Sly Moore, unitat O6 per 4, República Oficial, quan es juga per aquesta fase, cada unitat enemiga rep -2/-0 mentre està atacant una base. Té treta, així que... I surt bastant aviat, llavors per líders, jo que sé, que siguin agressius, doncs, ostres, pot frenar molt l'atac aquell de cost de torn 4 recursos, perdó, i bueno, crec que és una de les cartes amb treta així xules A mi d'aquest m'agrada set. molt, aquesta. La veig Sí, interessant, no, sí. no, a mi també m'agrada. Jo la veig molt xula. I per sellat això és, jo crec que ara també l'han de tenir en compte perquè
pot ser bastant bona i molt determinant. El fet de que Sí. li donguin -2, -0 a totes les unitats si ataquen una base és bastant És que et bo. dona molt de tempo, eh? Pot, Sí, tio, per jugar sí, contra, sí, sí. contra agro això és crema, tio. És crema, total. Lo dolent que l'agro moltes vegades són líders que surten molt més tard, llavors per treure-li realment valor al plot pues l'has de treure d'això. Lo bo és que si no la vols treure per plot, la pots treure normal, te Clar. costa el La treus mateix. normal, és I, que és i, el Sí, que to, t'ha de sí. i dir. todos contentos. Vale, Vale, pues vinga, seguim. saltem heroisme. Tenim el Galen Erso, el pare de la Jyn Erso, que per 4 és un 3-5 imperial que diu quan es jugui no em ve una carta. Mentre esta unitat estigui en joc, tota carta del mateix nom que no sea el líder y esté en posición de un adversario, incluidas las que no están en juego, pierden todas sus capacidades i no les poden guanyar. I té treta també, té plot. Bueno, al final crec que a lo millor treure-li molt de partit és difícil, però si saps quin meta s'està jugant i què és la carta totxa del teu contrincant, doncs Bueno, o líders que veguin la mà, no? És a dir, amb saber, per exemple, sí, quan ella ja està fora, tu ataques, li veus la mà, li descartes la que et puteja immediatament i després la que no li acabes de putejar amb el Galenerso. Al final jo crec que vindrà una mica a substituir pues, això, la governadora, Kira, que, no, que tenien aquests efectes de poder nombrar una cosa, igualment veus la mà, és a dir, que veus, tens informació, si aquella carta no hi és, pues, mala sort. Si la rep més endavant, lo bo és que tampoc la podrà utilitzar. Llavors, pues, bueno, està bé. Ve a fer una mica per mi el que venia a fer Kira. Potser un pèl diferent, però bueno, bastant, clar, però bastant similar pierde l'efecte. todas Ja sus una miqueta. capacidades, No és que no Sí, la sí, ni puguin jugar, restors. clar. I bueno, per sus capacitats, per exemple, és una carta d'ambush, fas que no tingui ambush, Mhm. saps? Sí, el Així Restore, que el que deia pot complicar bastant. El Restore també li anules, vull dir, li pots... Bé, no, jo la veig bona carta. Sí, Sí, Galen. vale. Seguim? Seguim. seguim. Vinga. Ornitòptero Bardotano. Crec que ho he dit bé, no? Mhm. Sí. Sí, Ho has dit bé. té nom de Digimon. Una carta cost Sí. 4, frontera vehicle transport, 3-4. Quan es jugui, pots revelar una carta de vigilància. Si ho fas, roba una carta, sense més. Bueno, Sense més. Està bé sense més, no diria Sí, un jo, 3-4 per jo, 4 correcte, però no mata sí. i No sobretot el mata. robar carta. Exacte. Jo crec que aquesta la vaig ficar més pensant sobretot en el En el sellat també, sellat. perquè al final Sellat penses, és boníssima. exacte, necessito omplir amb alguna cosa espai, doncs, bueno, aquesta fiques un cos, és relativament senzill fer la part de revelar i te dona algo potent com és robar una carta, llavors clar. per I, això està bé, I crec que és està bé aquí. important tindre en compte que el que estem fent és ficar les millors, entre cometes, cartes de cada cos d'aquest set. De Això cada, no vol sí, dir volem que, cobrir cada microcos, sí, sí. que això no vol dir que siguin les millors de tot el que es pot jugar a dia d'avui, sinó d'aquest set en concret. Exacte. Vale. Vale, saltem a cos 5 de maldat, vigilància. De les Aquí millors tenim cartes. sí, Per mi, de a les millors, sí, de les 3 millors del set. sí, Darth Sion, un 5-5 per 5 amb els traits Força i Sith, és a dir, traits importants, que quan es jugues li pots donar una fitxa d'experiència a aquesta unitat per cada unitat enemiga que hagi estat derrotada a aquesta fase. A més, té un when defeat, un quan es derrota, que si aquesta unitat tenia almenys 7 de poder, la retornes a la mà del seu propietari. Hi ha alguns líders que entre com la seda, com per exemple Madre Talzin. Al final és una carta que surt quan ella entra, és molt fàcil haver aconseguit lidiar amb alguna unitat en aquella ronda. Sí, Si quan entra Talcin, peles 2 segur, quasi Sí. segur. si has pelat 2 i entres aquesta, ja Ja és el un tens un 7-7, 7-7 i ja... que a més ja t'assegures el one defeat, vull dir que és brutal. La I veig després, espectacular. sí, una de les millors Ls del joc, del set, sens dubte. I després a Cat Bane, que és una S, és a dir, la trobarem a l'Spotlight de Palpa, del Canciller, i al final és una 4-5 per 5. Quan es juga, pots derrotar una unitat que tingui 2 PGs restants o menys i, bueno, té treta. No és el millor del món, però, bueno, al final
és un cost 5 que pels que vagin a treta com el canciller pues pot estar la mar Clar. de bé. A Bueno, més, té Underworld i Bounty Hunter, que això doncs sí. és important. Vale, seguim amb el cost 5. Passem a heroisme, en aquest cas. Tenim el Coronet, Mandaloriano, Vehículo Transporte, un 4-6 amb recuperació 1 i totes les demás unitats aliades guanyen recuperació 1. Seguim una mica amb la línia d'abans, no? Donar El recuperació festival. a mansalva. Sí. Sense més. Seguim, Sense no? més. Sí, seguim, fotem-li canya. Vinga, anar a la C, cost 5, un 4-7, Caminoano. A l'atacar pots revelar doble vigilància. Si ho fas, cura fins a 4 de mal en total a altres unitats. Bueno, seguim veure, amb lo de recuperació, curar, vull dir, està bé. Per curar sentineles. jo crec que és molt específica i també per curar centineles, per fer coses com amb la satín, que potser vols anar més a millejar, El aquesta que està t'ajuda. xulo, el que jo veig xulo d'aquesta carta és que pots curar 4 de mal, no et diu que sigui a una unitat, és repartit, no? Pots fer Pot ser un repartit, sí. i 2. Correcte. Que guai, I, això ho i, trobo que és... i després, ojo, que per 5 un 4-7 està Sí, sí. millors que alguns líders. Vull dir que en si està bé la pobra no la sé. Sí. No està gens malament, no? No està malament. Vale, Seguim, saltem Sparingo. a cost 6 de maldat vigilància. Jo, com que sabia que anava bé, pues, no hi ha res, així que te toques a tu amb heroisme vigilància. Tenim el gran Capitán Rex, per cost 6, com has dit. República Clon Soldado, un 7-7, que ja simplement per estats ja està bé. I diu que quan es jugui, quan aquesta unitat completi un atac, dona-li sentinela a esta unitat i a una unitat enemiga per a esta fase. Crec que és fàcil i té tot el que vols. Cool, atac i dona sentinela. És molt bona i és el que dius, que al final és un cos 6 que la vols jugar quan te surt, perquè a més té impacte directe, es fica sentinela amb ella mateixa, que té bastanta vida, i li fica sentinela a la unitat més cutre que tingui ell, Clar. i ja està. Ja. I em mates la fantàstic. petita, però la unitat després cutre tindràs que tingui ell, entenc que és contra la que has d'estampar-te, però... Sí, però Vols dir que és després contra la que... Clar, fiques perquè li dos dones sentineles. sentinela a aquesta unitat i a la unitat enemiga per aquesta fase. Però al final és el que vols. Fas l'atac, l'estampes contra la que li dones sentinela, que és una 2-2, i tens tu una 7-7 sentinela. Llavors entres, No, però el sentinel li dones a posteriori, perquè diu que és Ho quan tries esta tu. unitat Ah, no, complete, vale, cuando complete. O sigui, hòstia, encara és millor. encara és clar. millor, sí. Eh. Sí, perquè si no seria una putada, perquè a l'atacar No només te atacaries a dones base. sentinel a tu i no ataques mai a base, no sempre t'estampes. Vale, és quan completa. Sí, encara millor. Encara millor. Vinga, Vale, continuem. Continuem. Jo també, salto, passa palabra, res rellevant. Siguiente, no? res rellevant. Siguiente. Vinga, salto jo. Maldat vigilància. Cost 7 o més. Aquí han ficat el crucero Arrestor classe Canwell. Al final és un 6-7 per 7, Imperial Vehicle nave de línia, important per Piet. Quan es juga? Pots revelar blau-blau maldat. Si ho fas, agota una unitat enemiga. Aquesta unitat no pot preparar-se mentre aquesta, és a dir, el crucero, estigui en joc. Està bé, vull dir, a veure, al final té bons estats, pot ser una bomba i que, a més, si tens l'opció de poder fer el revelar aquest, pues, a sobre fas un efecte similar al Frost in Sí, Carbonite, no? congelar en carbonita, sí. I, bueno, està bé, jo crec que és un bon pepino sideral per l'espai, a més que és nave de línia i això ja et dic que a Piet li pot interessar. Sí. Vale, Vale, seguimos. saltem heroisme. Ui, espera que m'he saltat una. Aquí, heroisme. Seguim amb cost 7 o més. Per cost 7 tenim a la Vigília, que és una nau. Resistència vehículo nau de línia. 5-9. I diu, si va a infligirse daño a otra unidad aliada, evita un d'aquest dany. Si otra carta va a infligir daño a esta unidad, en comptes d'això, se le inflige esa cantidad de daño más 1. Bueno, al té final treta. és una carta... Sí, al final és una carta una mica defensiva, no?
que protegeix les teves unitats i, bueno, bàsicament això. Tornaria una mica a lo del Cassian. Jo no seria la L que voldria sí o sí, però, bueno, no està mal. I després per cost nou hem ficat a la Bo-Katan Kryze, que és 8-8 Mandaloriano, que diu, cuando se juegue dale -3/-3 a cada unidad enemiga para esta fase. Cuando se derrote una unidad enemiga, dale una ficha de experiencia a una unidad aliada. Clar, pensa que com amb el Windplate derrotis més d'una unitat, per cada unitat derrotada guanyes una fitxa d'experiència. Sí. Sí que és veritat que surt una mica És una bona bomba, això tard, sí. surt una mica tard, surt una mica... O sigui, és una mica semblant a Líder Snoke, Snow. Sí. però surt una més tard, però a més, en comptes de -2/-2 és -3/-3, i per cada unitat que es mori... Només per aquesta fase, però... Només per aquesta fase, exacte. L'Snow Jo Globo el que té problema que li veig és una molt bona carta, el problema que li veig és el cost nou. Que Sí. penso en altres costs nous i dic, no sé jo. Ja. Vull dir, el cuando se juegue aquest del -3/-3, sí que és una mica enganyar bobos, eh? Sí, perquè El torn nous nou, parlo, recursos... el torn nou. Sí, Però bueno. jo estic amb tu. És a dir, és una carta que l'efecte, evidentment, no pot passar vull dir, no, perquè és potent, és a dir, Sí, no és l'han una bomba, però... d'infravalorar, però clar, és molt cara. Sí. Vale. Vale, i ara, vigilància Continuem. sol. Vigilància, cost 7, desastre hiperespecial. Derrota totes les unitats especials. Bueno. Està bé, però per Una set... carta que jo no la veig. Vull dir, sí que hi haurà moments que són contra qui juguis, desitjaries tindre-la en mà, segurament. Me passa a mi quan jugo un Talsin contra el senyor Piet, però no té. No. És que Bueno, al final... És com un Super Laser Blast només enfocat a l'espai, per un menys, i que no, bueno... volia dir que era un super láser de marcadillo, però és que ni arriba, tio. No. Per mi passem, perquè no... És a dir, sí, millor ignoreu-la, Sas, tu que vas amb Vader i amb Mando, ignoreu-la. Vale, passem a Mando. Cost 1, polític corrupte. Com tots. Una unitat de cos 1, república oficial, 2-2, mentre controlis més unitats que un adversari, té sentinela. Sense més. Cost 1 de 100. Sí. Passem a... I al final és oficial que millor amb... Sí. Pues, bueno, és el trait important d'aquest set. Vale, heroisme, pues mencionarem a C3PO, al final un U3 per 1, que té una acció que és que el pots agotar i tornar-te a la mà i fas que una unitat obtingui +2 per aquesta fase. Està bé, una mica lent, però bé. Sí, M'agrada molt, aquest. És una miqueta lent, però sí que és veritat que, bueno, al final està bé perquè l'acció en un moment donat la pots fer i ficar-li a la unitat que saps que segur pot pegar, i llavors pues, bueno, no garantitzes el fet de que pugui pegar d'aquest +2, que és més del que pegaria ell per si sol. Per baralles així una mica lentes, pot ser com el bitxito aquest, com es diu, el que juga pel pub, que et va El fent que baixava i pujaves a mà, sí, no? Sí, Els una mica els Salacis, jo això. per cost 1 la veig, sí, exacte, el veig molt similar com diu el Sas, aquest bitxo. Sí, de l'estil. Vale. I te mando sol, saps? No hi ha res, passem a rellevant, Mando... passem a cost 2. Bé, doncs el Xavi un altre cop. Vinga, Mayor Partagaz, cost 2, un 0-6, amb formidable, i quan una altra unitat oficial aliada ataqui, aquesta unitat rep +2/+2 per aquesta fase. És un tros de carta. 0-6, i en un set on hi ha oficials a mansalva. Oficials de fondo, al final és un 2-8, amb formidable, cost 2, no oblidem, vull dir, ho trobo... Sí, és que... És la rara que vols obrir, això que dèiem, no? Sí que és veritat crec que per jugar entorn de 2 recursos, igual no, perquè la jugaries entorn de 2 recursos, entorn de 3 tindries que jugar un oficial, llavors fins al torn de 4 recursos que no ataques amb l'oficial, aquesta la tindria al +2/+2. Però bueno, igual un mazo més controlero, saps? Sí. Això segurament va en un mazo de control i t'entra de puta mare, tio.
I és un 0-6 que per lluitar contra bobes de turno, per exemple, Clar. és mel, això Això també, sí. per anar-li Claro. fotent aquí, vinga, vés Amb fotent-li, ell. i el torno ahir el tens, vull dir, Sí, sí. es veurà molt aquesta carta. Sí, Vinga, no, i l'altre que hi ha és el Soldado Oscuro Imperial, un 3-3, sin más. Per dos. Per mi, al final, és un cartonazo, però cuidao. Sí, sí. sí. Com es deia, Imperial. el clàssic, el Sí, d'heroisme. el Battlefield Sí. marí. El Battlefield Marine, que es va veure Exacte. a tots els mazos, pràcticament. Sí. Correcte. I a més heroisme. a més, els mateixos traits, però a l'inversa, no? Una mica Imperial Soldado, Imperial i a droide més, soldat, droide. que i a cuidao. més t'aporta el droide, que sempre és un afegit. Recordem que hem de muntar una baralla amb Grievous, Xavi? Ara que et Has tinc aquí. d'intentar picar pedra, si tens raó. Hòstia, pues aquest li entra, però vamos. Li Amb entre Grievous fines. verd li entraria de conya. Vinga, som-hi. Bueno, passem a Vinga, heroisme. heroisme Tots dos. manto. Aquí han posat a Mina Bonteri, al final una 2-4 per 2, per estat ja està bé. A més, t'aporta recuperació 1 i per a més Inri, a més, quan es derrota, pots revelar verd, heroisme, i si ho fas, robes una quarta. A més, es pot demanar per un cost No. 2. Pues sí. Fantàstic. I després el Seguridad de Teeth, que, bueno, sense ser una carta rellevant, crec que és una 2-3 per 2, que quan es juga, si un adversari contra una millora, li pots donar una fitxa d'experiència a una unitat. I jo la veig interessant com a cost inicial, si algú, per exemple, et treu un Krennic o l'Underwall aquest també escudat o qualsevol Sí. cosa així, doncs, bueno, Sí, sí. acaba entrant i és una 3-4 per 2, que ni tan mal. Correcte. Vale, saltem a Mando Sol, dos Vale. recursos. Mira, em toquen dos personatges que m'agraden. Tenim el Gonk, bateria droide Gonk. És un droide per dos recursos, un 1-3, i diu al atacar la pròxima unitat que juguis en aquesta fase costa un menys. Va, sin más. Jar Jar Binks, 2-1, Naboo, República, Gungan i Oficial. Gungan encara no hi ha masses coses, crec, però bueno, suposo que en un poquíssim. futur sortirà, perquè el Algun Xavi líder es pugui sagrà. fer un mazo Gungan. I diu, cuando se juegue pots donar-li a una altra unitat aliada +2/+2 per aquesta fase. I té treta. O sigui que al final jo crec que és una carta que sempre li pots donar valor. Sí. I per últim hem ficat també per cost 2 un evento, impuesto sobre las rutas comerciales, i que diu, és llei, que crec que no hi havia cap llei, potser. Igual és Sí, un alguna. que ha sortit en aquest nou. Idea. Podria ser. Elige un adversario si controlas més unitats que aquest adversari no podrà jugar eventos durant esta fase. I té treta, Té també. treta. Sí, té treta, sí. Això, per exemple, a Sabine mateix també li pot Clar. interessar. Si els desplegues líder, pam, pagues 2, encara et queden 2 recursos més per ficar un Battlefield Marine, qualsevol merda, i com a mínim t'assegures que aquell torn no No et et tira... faran cap evento guarro. Sempre quan Sí. tinguis més unitats, això sí. Que acostumes a tindre compte control. Sí. Va. Sí, Vale, sí. vinga, cost 3. Ostres, Som-hi. vinga, Canciller Palpatine. És un 2-2, República Oficial. Quan es jugui, si controles una unitat líder, crea 2 fitxes d'espia i dona-li sentinela per aquestes fitxes per aquesta fase. I té M'encanta. treta. Per mi també és un tros de carta. Sí, Al final la vols cartonazo. quan entrar-la amb treta, quan t'entra el líder, plantes dos sentineles, espia. Vull dir, jo la trobo molt bona carta, també. Molt He- bo. he I arribat- jo crec... Rara que vull obrir. Sí. He estat provant algunes cosetes i he arribat a treure 2 cancillers de treta al mateix torn i clar, fiques 4 centineles Ah, clar. i 4 4 com es diuen, espies, centineles. No, és molt bona, i a més jo crec que es veurà molt amb fora d'aspecte, sobretot pues, això amb la Mon Mothma per habilitar Pensa que Mon el tindre Mothma més unitats. no té No el... pots les negres. Les negres no pots, blanques eh? No pots. No, però Fora no, d'aspecte però pagant els 2 extras, dius. sí, és a dir, la treus per treta per 5, te fica 3 cossos en taula, si ho fas amb aquesta, la Droid Manufacturing, no sé com se diu, al desplegar el líder, a més fiques els 2
droides i ja al següent torn jugar L'evento el aquest Unity que sí. l'evento. Ja saps que només amb aquesta jugada, amb aquesta base i tal, Has ell guanyat. sol, desplegant el líder, has ficat 5 unitats a camp. Vull dir que em sembla una passada. Jo crec que es veurà molt fora d'aspecte, amb Mod m'assegur, i amb alguns altres jo crec que també. Vale, continuem. Vale, vinga. Heroisme mando. Mira, està bé que aquesta l'hagi fet jo perquè és un event que m'encanta. Figura de unitat, un event per 3 que li dona +2/+2 a una unitat que ha de ser única i diu, la unitat vinculada guanya. Mentre aquesta unitat estigui preparada, totes les altres unitats aliades guanyen. Formidable, incursió en 1 i recuperació 1. Això va directe al teu mazo. Sí, el de Mando, El de Mando hi Mando. va directe i el de molts altres, però sí, Sí. a Mando és un mas segur. El problema és que a vegades no prioritzes tantes unitats úniques, llavors se li ha de buscar una mica l'equilibri, però sí, que aquesta hi entre segur, vamos, I això, tinc claríssim. amb la jugada que deies tu abans de Montmotma, el mateix. Omples taula, Home, fiques això al líder i tots tenen... És que... Sí, és que és brutal. De fet, amb Mod Montma jo crec que també és molt bona i la il·lustració ja així ho indica, no? És Ja una, surt allà. és una gran Vale. escena de Rebels, aquesta. Vale, això Katano, unitat especial de l'Spotlight de Padme, una 2-5/3 que porta força Jedi i República i que quan aquesta unitat completi un atac i sobrevisqui pots mostrar verd i heroisme si ho fas ataques amb una altra unitat. Te fa un 2/1 mostrant pues, això, verd, heroisme. Jo la veig molt bona aquesta entre altres líders, però per exemple amb Cassian. En El Cassian. fet de que atacant amb ella i pots fer el disclose, ataques amb un altre i les dues queden protegides per l'habilitat aquesta passiva de Cassian. I A aquest no li va gustar. Exacte, molt bona. Vale, Mando Sol, saps? Kinoloi, U5, Frontera, aquesta unitat guanya +1/+0 per cada unitat aliada agotada a part d'ella. Bueno, al final, si tu vas en un mazo d'aquests de fer milions d'unitats, pues ataques amb totes les unitats, després ataques amb aquest i fots un bon Aquesta, escenario. el Kinoloi és ideal perquè li fiquis l'event aquell que hem vist abans. Li fiques Clar. amb ella, vols atacar sí o sí l'última, totes les altres se beneficien del que aporta aquella millora i després ja quan pegues és un festival. Sí, sí. Tenim la lanzadera Thailander, és una nau espacial, un 2-4, frontera vehículo transporte, que diu que al atacar, si tens la iniciativa, crea una fitxa d'espia. I després tenim acusació de corrupció, ley, un altre cop. Puedes revelar dos comandància i diu que si ho fas, una unitat aliada captura una unitat enemiga que no sea líder. Bueno, seguim amb... No és la panacea, però el que sí que m'agrada és que no hi ha limitant ni que tingui més atac o més defensa, no, correcte, simplement... ni que sigui del mateix camp de batalla, ni històries. Captures el que vols. Exacte. Passem a cos 4. Vinga, saltem cos 4, no? Sí. Doncs vinga, el vicealmirante Rampart. Diu, és un 3-6, imperial oficial, que diu a l'atacar pots revelar doble mando i maldat. Si ho fas, dona-li una fitxa d'experiència, un màxim d'unes altres dues unitats. No. Un màxim de... Perdó. Si ho fas, dona-li una fitxa d'experiència, un màxim de 2 unitats. Que no sigui ella. I altres 2 unitats. M'he liat una mica. Bueno, està bé. És un 3-6 que té un bon cul, saps que et viurà, que podrà atacar com a mínim una o 2 vegades i donaràs un parell de fitxetes. Va, està bé. Jo crec que amb Yularen entra bastant bé. Sí. Per això, per potenciar més les teves unitats i està bé. A part, l'imperial oficial, doncs, bueno, són trets importants i sume a la causa aquesta. Sí. Vinga, l'altre és Masameda. És un 3-4, república oficial. Quan es jugui, dona-li una fitxa d'experiència, un màxim d'unes altres 2 unitats oficial. I té treta. Bueno, doncs similar. És quan es juga,
I té la treta, que sempre pot jugar quan entra el líder, està bé. Vale. D'heroisme mando... Gora treta. Goratex. Vale. Heroisme mando. Tenim Capitán Taipo. És un 4-5 amb sentinela, Naboo República Soldat, i quan aquesta unitat és atacada pots revelar mando heroisme. Si ho fas, cures un de mal a la teva base. Bueno, a veure, és un sentinela que està bé per cost 4, a més té aquest afegit de poder-te curar la base. Està bé. Sí. Sí, amb un mazo d'aquests de curació que va llarg, com un Yoda o alguna així, jo crec que va bé. Sí. Vale, i Vale. seguim... Ui, espérate. Aquí. Vale, per cost 4, unitat especial, és un 4-4, Naboo, vehículo, transporte. Mentre controlis una unitat oficial, aquesta unitat guanya recuperació 2. Lo mismo. Dona stats, dona recuperació, perquè normalment tindràs oficials. Tot bé. Ensellat molt bona. Sí. Sí. Jo aquesta la vull en Hyperfoil. La que ve Sí, ara. jo... No, la que ve Ah, ara. vale. A veure, ja te canvio per la de sota. Vale, te toque... Jo, doncs no hi ha res. Amb cost 5 maldat no tenim res rellevant. Vale, pues passo jo heroisme mando. Aquí hem ficat a la reina Midala. 5-3 per 5, Naboo oficial, que quan es juga crees 2 fitxes d'espia, és a dir, fica 2 cossos addicionals camp, i diu, si s'ha d'infligir mal a aquesta unitat, pots derrotar una unitat aliada que tingui un trait en comú amb aquesta unitat. Si ho fas, evita aquest mal. Ve a ser una mica el que aportava el Maul, no? Però has de derrotar la unitat. Però bueno, jo crec que és molt Però, bona. si no m'equivoco, els espies són oficials. Sí, clar. els espies. La gràcia. Crees La 2 gràcia, espies Aquesta és una L que vull obrir també, ja us ho dic ara. i és Home, i per guapíssima cost la il·lustració. I per cost 5 és que és com si estiguessis ficant un nou set. Sí que és veritat que amb 3 cossos, però és una passada. Contra control això és boníssim, perquè estàs fotent cossos, vull dir, és que és Sí. molt bona carta. Va, És seguim. molt bona carta. Cost 5, doble comandància, Canciller Valorum, és un 3-7, República Oficial, que diu que quan aquesta unitat completi un atac, pots revelar 3 de comandància. Si ho fas, posa en joc la primera carta de tu mazo com a recurso. Bueno, per doble aspecte, vale. Per rampejar és bastant codiciosa, Sí. perquè la idea és que ho vols fer a cada atac. Bueno, si ho aconsegueixes algun cop, ja està bé. Va, i seguim. Passem a cost 6. Dedramero, una 5-5, imperial oficial, que té emboscada, i a l'atacar crea una fitxa d'espia, sense més. Ah, cony, sí, que és la... És la mini Vader. La mini Vader, exacte. Vale, ara salto jo heroisme mando. Heroisme. Aquí ara tenim els dignatarios reconocidos, un 5-6 per 6, Nova República Oficial, amb formidable, i diu que quan es juga cures 2 de many a la teva base per cada unitat oficial aliada. Per ser una infreqüent, em sembla molt bona. I després desarticular la conspiració, una unitat aliada captura qualsevol número d'unitats enemigues que no siguin líders i que tinguin un total de 7 PGs restant o menys. Vindria a ser el que fa una mica el Cat Bane, sense ficar un 7-7 a taula, que això és important, però bueno, el bo és que jo crec que capturava bastant fort en aquest set i que és una mecànica que tornarem a veure bastant perquè ens han posat... És algú de lo que ens queixàvem, no? Que havien deixat de treure cartes que fessin... Bueno, és que només s'ha vist el Cat Bane de fet, amb el tema capturar. Bueno, no, hi ha la millora aquesta que captura... Ah, bueno, la cost 3, perdó, la nau de cost 3 groga, sí. La nau de cost 3... I la millora que captura alguna unitat que tingui menys poder que la unitat a la que l'hagis vinculat...
Hi ha cosetes. Aquí més endavant també en veurem una altra, que Sí. també han tret amb aquest set. Bueno, sí que, i abans han vist aquella de verda, que era mostrant dos, també podies capturar. És a dir, sí que han anat traient cosetes. El que vinc a dir una mica és que amb aquest set han tornat a potenciar aquesta mecànica que havia quedat una mica desemparada. Oblidada, sí. Vinga, Vale, continuem Mando. parlant. Crisol. Una nau espacial, 5-5, Jedi vehicle transporte, quan es jugui, quan es derroti, dales una fitxa d'experiència a totes les demás unitats aliades. Ni tan mal. Ni tan mal, això. Un sneak attack i arre. Vaja. No? Per 5, pegues de 5, li fiques més 1 a tots, i a més, quan se mor, més 1 més, fantàstic. I és Jedi, que sempre pot anar bé per alguna cosa. Sí. I l'altre que hem ficat és una unitat terrestre, fuerzas de seguretat de Naboo, Naboo soldado, és un 5-7, i diu, quan es jugui, quan es derroti, puedes revelar una carta verda. Si ho fas, dona-li sentinela a una unitat aliada per aquesta fase. Fiques cos i fiques sentinela. I s'ho pot donar a si mateixa, i Sí. com que té 7 de cul, pues, pot ser interessant. Continuem. Cos 7 o més. Seguim. Cos 7 o més, maldat. Aquest és un cos nou, director crènic, un 8-10, imperial oficial amb sentinela, i quan aquesta unitat sigui atacada, descarta una carta de la teva bralla. Si és una unitat, pots retornar-la a la teva mà. Està guai. És una molt bona carta, cos nou. Home, l'habilitat la trobo molt bona, i és sentinela al final també. Sí. Ara saltem a la primera luz, cos 7. Sí, potser hauria d'haver dit primer la de cos 7, però bueno, he saltat a la crènic. No passa. Primera luz, cos 7, un 5-7, bajos fondos, vehicle, transport, amb emboscada. Quan aquesta unitat ataqui i derroti a una unitat, pots robar una carta. I a més, té treta també. Clarament, la nau de Dryden Boss. I aquesta sí que és un Vader, però per l'espai, un 5-7, amb emboscada, i a més que fa cosetes. Sí. Vale, heroisme en Mando, per 7 o més han ficat a Mod Mothma, de fet amb unitat de 7 recursos, una 5-8 rebel d'oficial amb recuperació 3, i que té que quan es jugue pots atacar amb qualsevol quantitat d'unitats d'una en una, inclús encara que estiguin agotades. No poden atacar bases per a aquest atac. Està molt bé, al final és entre això i tornes a pegar un altre cop amb tot. L'única cosa dolenta és que ha de ser a unitats. Llavors, on brillarà molt aquesta? Si evidentment tens ficada la millora que hem vist abans, on tot té Overwhelm, Raid i Restore. Llavors sí que és full risses. Si no, bueno, és un cos 7 que a lo millor els estats deixen una mica que desitjar, no? 7, 5, 8, potser aquest atac és una mica fluix, però recuperació 3 pot estar molt bé. Veurem si té lloc la bona de la Mod Mothma. Va. I cos 7 o més, tenim a Butum Palà, que és una nau espacial, 7-7, separatista, vehículo nave de línia. Jugar aquesta unitat costa un menys per cada unitat droide aliada. Cada unitat droide aliada puede agotarse para pagar costes como si fuera un recurso. Al final és una nau que pots intentar treure bastant barata. El que anava a dir, que jo crec li auguro bastant futur amb Piet. És a dir, anant a torns baixos ficant droides baratos. Hi ha un Sí, mato, de fet, de Piet que va amb droides, i és el que he pensat ràpid quan la veia. Bueno, perquè llavors tens la mano invisible, que et permet allò buscar carpetes. també droides. Si vols anar full espai, pots ficar els droides aquests que em pots portar fins a 15 amb una mateixa baralla, saps? Llavors, bueno, li veig potencial amb Piet, i a part el veig una altra cosa que el dolent crec que tenia Piet és que te centraves molt en naves de línia. Aquí no, aquí comences amb droides i hi ha un moment donat que ja et passes a naves de línia i ja se t'ha descontrolat. Sí. Pot ser interessant. I el bo és que després cada droide es converteixi en un recurs. Això sí que ho trobo xulo. Va. Evento, un truco, hablemos, per 9. Diu, si una unitat aliada ha abandonat el joc en aquesta fase, jugar aquest event costa 3 menys.
y diu, cada unitat aliada captura una unitat enemiga que esté en el mismo campo de batalla y no sea líder. Si es baixa per molt, Sí, la pots baixar per 6. Si t'han la pots matat arribar a una... baixar. Sí. Va. Bueno, que si t'han matat una, si ho saps, és fàcil de fer-ho, però al final la deixes tu, te mors i ho Clar. habilites, no? No sé, capturar tot el que tingui l'altre o que com a mínim puguis capturar un a un me sembla una jugada de tempo molt bona. Que es veurà aquesta carta? Potser no serà de les més vistes pel cost alt que té. És I que al bueno, final potser per 6 recursos potser t'interessa posar ja la d'abans. sí. Clar, però per Que jugar-la que per 6 t'assegures... t'has d'haver estampat una unitat. També estàs perdent unitats per poder capturar una mica... Sí. No sé. És un mazo molt concret, que tinguis molts bitxos... No sé. Bueno, també era per mencionar-n'hi alguna, Sí, ja que que pot estar eren de les xula, llegendàries. que pot estar xula, però parlem-ne, saps? Hablemos, vull dir, s'ha de veure. Agressió. Saps? Vas tu, després Xavi i per últim jo. Vale. Agressió, cost 1, tenim 3 cartes hem posat, 2 de les que més m'agraden, potser a mi, el manifest comunista de Nemec. Vincula aquesta carta a una unitat que no sigui vehicle. La unidad vinculada gana el rango rebelde y cuando se derrote inflige 1 de daño a cada base enemiga por cada unidad rebelde aliada aparte de esta. Que esta pot estar molt bé. Després també tenim... Sí, tenim una salida, que es un evento, Baza, que digo, ataca con una unidad, esta unidad recibe +1 +0 y gana formidable para este ataque. Si ataca a una unidad, el defensor pierde todas sus capacidades para este ataque. Aquesta em sembla brutal. Està fora d'aspecte i la jugaria amb maldat, jo. Al final... Perquè blanqueges tot el contrari, saps? El Wind Defeat, jo què sé, contra una Kira que té el Tesón, pues t'atacaria de 0. Bueno, el que vas dir tu, el Chirrut i... Contra Chirrut. Chirrut també boníssima. És que et va bé contra tot. Vale, Sí. i després funcionar insubordinada, 1-2-2, que diu ocultació, i ja està. Sí, final, rebelde oficial. Sí, rebelde oficial. Vale, passem a cost 2 maldat. Cyril Karn és un oficial, 2-3. A l'atacar pots revelar 2 de maldat i una de... Ai, 2 vermelles i una de maldat. Si ho fas, escull una unitat. Infligeix 2 de mal a aquesta unitat, a menys que el jugador que la controla descarti una carta de la seva mà. Bueno, està bé. A veure, Passem... sin más. Sin más, per això dic, seguim. Sí. Vinga, heroisme, agressió... Continuo jo, no? Sí, no em toca. No, Continues tu ara, sí. Tenim a Chopper, el duende asesino, que es un 4-1, que diu, cuando esta unidad inflinja daño de combate a una base, cada jugador descarta una carta de su mano. Sí que és veritat que té només un de cul, però bueno, que te'l tradeixin, que amb 4 que pega, segurament ell també morirà. I si no, pues tu li fots de 4. I tenim a Caris Nemec, gran personatge de la sèrie Andor, que és un 3-2, rebelde, ocultació. Cuando se derrote puedes revelar una vermella y una blanca. Si ho fas, crea una fitxa d'espia i prepara-la. Fantàstic. Cartonazo. Sí. Sí, molt bona. Vale, saltem a agressió només, cost 2. Aquí han ficat 2 cartes, han ficat seguir la pista, un blanc i diu, escull un jugador, aquest jugador descarta una carta a la seva mà, si costa 3 o menys, crees una fitxa d'espia. No és el millor del món, però bueno, al final és una carteta que per 2 i si tens la sort que et descarta algo 3 o menys, pues, a principi de partida és fàcil que renti i que li puguis ficar una espia. I després hem ficat també el Crosshair, al final un 2-3 per 2, Imperial Clone Soldado, i diu que a l'atacar pots infligir 1 de dany a una altra unitat aliada, si ho fas, infligeixes 2 de dany a la base del jugador defensor. Crec que amb líders o amb mecàniques que girin molt al voltant de grid o inclús amb un gran inquisidor pot anar bé, pues això, per tu pegar, fer-te el mal de dany amb alguna unitat que després a l'atacant hi trauràs valor d'això i sobretot aquests 2 de mal addicional que pots fer a la base, pues,
poden ser interessants. Correcte. Vale, passem a cost 3 Anem a cost 3, maldat. no? Droide asesino de cacería. És un 3-4, bajos fondos droide cazarrecompenses. Mentre hi hagi una unitat enemiga danyada, aquesta unitat guanya incursió 2. Sense més. No està Bueno. malament, però per 3, un 3-4 fent això, no està gens malament. Jo per Cat Bane la veig bastant bona, així pel que té. Per Cat Bane, per Boba. Per Boba, per Cat. sí. Al final, per També, 3 és a dir, estàs ficant un Bane és top. 5-4. Sí. Està bé, és robusta, és un bon cost 3. Vale, Hi ha molts cost 3 bons, però bueno. cost 3 heroisme, Kyle Conix, unidad terrestre, 3-2. Cuando es Yugi, puedes derrotar todas las mejoras no únicas que estén vinculadas a una unidad y te treta. También tenéis comando audaz, un 3-3, unidad terrestre. Cuando esta unidad inflige daño de combate a una base, puedes derrotar esta unidad. Si lo haces, inflige 3 de daño a esa base. Al final, per donar-li el toc de gràcia pot estar bé. Y después también tenemos un evento per 3, la opresión engendra la rebelión. Un plan que diu, si una unitat aliada ha sigut derrotada al atacar en esta fase, roba 3 cartes. A veure, sí, a veure, robar cartes està bé i sobretot pot ser agressió que tendeix molt a jugar béns barats i baixar unitats barates, doncs, bueno, poder tornar a omplir amb 3 cartes no està de més. No és el millor del món, però pel simple fet de que la il·lustració surti Cassian i ha de ser carta Una a cosa, mencionar segur. El comando audaz, amb aquella que jugava amb el K2SO, que sortia de fet ell il·lustrat, que era un evento que quan moria feies més mal, també. No sé com Sí. el sacrificio heroico. Sacrificio heroico, quan és el festival amb aquesta? 3 més Li 3, dona... 6? No, Quan era allò? és més 2 més 0 i formidable, per tant pegaria de 5 en el millor dels casos a base, De i com 5 que la més 3, motaria és 8. més 3. Sí. No, perquè està diu, mal. puedes derrotar esta unidad, pero no sé qué saltaría primer. Si... Bueno, aquella tu aquella quan ataques es derrota. Llavors potser ja Sí, no quan podies Ja, derrotar jo esta crec que sí que falta, però bueno, el Diego Vaz també. el Diego Vaz. Seguim. Vale, siguiente. Vale, aquí hem ficat una de doble aspecte d'agressivitat, és el presidente Papanoide, un 2-6 per 3, República Oficial, que diu que quan un jugador roba almenys una carta durant la fase d'acció, pot revelar 2 d'agressió. Si ho fas, crea una fitxa d'espia. I després, amb agressió sol, hem ficat negociaciones agressives, que et diu ataca amb una unitat. Per aquest atac, aquesta unitat rep +1, +0 per cada carta que hi hagi en la teva mà. Està en la baralla de Nedra. A la baralla de Dedra, adentro que te vas. I segurament que moltes altres. Qualsevol cosa que sàpiguis segur que tindràs bastantes cartes en mà, és un event que està bé. Després l'altre, que és Llamémoslo Guerra. Jo de fet ficaria Llamémoslo Guerra de Boba, que diu, inflige 3 de daño a una unidad, luego, si tienes la iniciativa, pots infligir 2 de dany a una altra unitat en el mateix camp de batalla. Al final és un 3-2-1 amb el Boba líder, sinó un 3-2 amb els altres líders. Puto Boba, Bueno, és una... puta família és una- Fett i puta Potencial Fantasy Boba Fly, que no encara paren més. de donar coses bones pels fets fins que els acaben banejant. A veure quan ens treu alguna pels barrufet i ens posem Això. contents. Exacte. Vinga, saltem a cos 4, no? Cos 4. Vinga, la legendària que vull obrir. Cost Sí. 4, un 2-5 bajos fondos. A l'atacar pots duplicar el poder d'aquesta unitat per aquest atac. Si ho fas, aquesta unitat no es prepara durant la pròxima fase de reagrupament. Aquesta Ja s'ha parlat molt de... pepinaco. Sí. És la que tots volem obrir, no? Sí. Tindrà Aquí és mil lo que- historietes a fer, de poder-la tornar a preparar, de posar millores, hi ha 1000 històries a fer aquí. Només amb, jo què sé, amb el Jay Sol, amb el Gran Inquisidor Sol, amb aquestes, qualsevol d'aquestes, de prepara una unitat per Tornar a 3 preparar, que exacte, tingui i fotre-li 3 o millores, menys. Vinga, etcètera. exacte. Sí. Qualsevol cosa. Boníssima. Aridna Price, un 4-4 imperial. Quan es derroti, pots derrotar una altra unitat aliada. Si ho fas, infligeix 4 de mal a cada base enemiga. També no està gens malament. Una carta rara.
Ataque de pirates de la tempestad. Es una táctica. Si has infligido daño a una base enemiga en esta fase, inflige 2 de daño a cada unidad espacial enemiga. Bueno, també no està gens malament. Per lidiar contra mazos de full aire. Exacte. Jo Correcte. penso que per tindre a la Al banqueta... banquillo obligada, sí. Sí. És carta sí, molt sí. obligada de banquillo, jo crec, per Tu, maldat. clar, exacte. Tu que, per exemple, que jugues amb... Si ni tinc problemes greus amb l'espai aeri, és cartonazo, sí. Sí, sí. Vale. Heroisme. Cost saps? 4 heroisme, tenim el Kazuga Chiono. Sí o no? Sí o no? Sí. És un 2-6, incursió en 2, mentre controlis més recursos que un adversari, aquesta unitat guanya més 2 més 0. Menys recursos. Menys recursos. Ah, he dit més? Perdona, menys recursos. Sí. No passa res. És Treus això un que al Wrecker final i el següent treus un Kazuga. Bueno, no, el Kazuda el tens abans ja, perquè O surt un també. torn abans, Sí. o el que sigui, però bueno, que sí, que la idea és que al final hi ha un moment que amb agressió potser no vols baixar tants recursos, o si més no, a lo millor jugues contra algú que et rampeja, Kazuda, una bèstia que pega de 6 de l'Olimpa. Que és que pot ser 6-6 atacant, eh? Sí. Sí. Està bé. Has de tindre menys recursos, no? I és resistència, que després recordem que hi havia Poe Dameron com a líder pilot, en el qual hi havia coses de resistència que se li van donar, no? Com quin era el BB8, no? I algun altre que et feia que unitats de resistència les poguessis tornar a endereçar. Si tornes a plantar un casó de Chiodó, ja és 12 de mal que t'ha pogut fer potencials a la base en un torn. Vinga, saltem a agressió sol. Aquí hem ficat el Citon Mojito. És una unitat 4-5x4, que és Underworld, i té, quan prenguis la iniciativa, infligeix 2 de mal a una base. Bueno, està bé, pel simple fet de reclamar iniciativa, doncs estaries fent aquests... Sí, mazos agro, bona carta. Sí. Mirax Tintel, 3-7, separatista oficial. Mentre una unitat aliada estigui atacant a una unitat danyada, l'atacant guanya formidable. Quan es jugui, pots infligir 3 de mal a una unitat que no estigui danyada. Bueno. Va. Sin més, està bé. Sí, bueno, només pel formidable aquest que els hi dones Sí. a totes ja val la pena. I el jugar Quan que se jugui, faci que li alguna fots 3 de cosa. mal, sí. Cost 5, I està al bé. final, 3-7. i per un 3-7 per 5, al final estats de millor que alguns líders. De líder, sí, estats de líder serien bastant. Sí. Vale. Heroisme. Heroisme. Li toca el sas. Llegeix tu, Xavi. O... Vinga, remolcadora de Lucen, un cos 5, una unitat espacial, rebel, vehicle transport, un 5-3. Quan es derroti, pots escollir un adversari i que reveli dos vermelles i una blanca. Si ho fas, aquest adversari descarta 2 cartes de la seva mà. Està guai. Mm. Intentant descartar mà del rival. Sí. Vale, saltem a les d'agressió sol. Aquí hem ficat en primer lloc a la castigadora, una 3-5x5, Underworld Vehicle Transport. Diu que aquesta unitat guanya incursió 1 per cada unitat enemiga danyada, i quan es juga i a l'atacar pots infligir un de mal a una unitat. Jo crec que és una d'aquestes cartes que es pot descontrolar. Mm. Això, si encara hi hagués no banejat el bo del Django, El Django és un festival, sí. estaríem contents a tope. Vale, i després l'altra que em sembla també molt bona és Derribar la Cumbre. Al final una carta per 5 que té treta que diu que infligeixes 3 de dany a cada unitat que estigui danyada. Combina molt bé amb la castigadora i va molt bé, jo crec, amb líders com Bobas, com Sí. Mauls, com la pròpia Padme, que al final també aniràs fent Per pins Boba de és un mal. altre festival. O sigui, és anar Sí, afegint coses a Boba. és anar afegint coses a Boba, sí, Sí. tal qual. Vale, saltem a Cos cos 6. 6. Vinga, dale, Xavi. Seguim. Cos 6, Hondonaka, un 6-5 bajos fondos. Totes les demés unitats aliades guanyen incursió 1. I a més té treta.
Bueno, Ah. anem a potenciar el tema d'incursió a fondo. Sí. Amb cos Val. 6, Roger? Sí, d'heroisme no hem trobat res rellevant, així que saltem a les d'agressió sol. Aquí hem ficat, en primer lloc, a Cinta Cas, unitat rebelde, 5-5 per 6, que quan es juga pots atacar amb una unitat i el bo que té és que té treta. Llavors, on brilla molt aquesta unitat? Pues amb líders que sí o sí, quan despleguin vols que peguin, Anakins, Barra Cassians, Cassian. etc. Sí, Mm. i això jo crec que és una de les cartes infreqüents que es veurà i per 5 i per 6 un 5-5 que faci tot això, pues, benvingut és. I després l'altra que també hem ficat és la ala 1 de Sau Guerrera, una 4-8 per 6 amb sabotatge i que quan aquesta unitat completi un atac pots atacar amb una altra unitat vermella. I Que llavors fa sobrevisqui. Ha de sobreviure de nou. un 2 per 1. Perdó, que completi un atac i sobrevisqui, pots atacar amb una altra unitat agressiva. Bons estats per l'aire, veurem si es prioritzarà o no, però bueno, no està malament. No. No. 8, cos 8, cos 8. Fem, no? Sí, fot-li. Sí, dale. Fulminatriz o Fulminatrix. Un 9-7, primera orden, vehículo nave de línea. Cuando se juegue, al atacar, pots infligir 4 de mal a una unitat terrestre. Bueno, anem afegint naus en línia totxes. Hòstia, no, fins ara no m'havia adonat, tio, que estem amb un 9-7. Sí, és un xerraco, això. No, era com la ironia de que estiguéssim parlant d'un 7 que està a punt. Del Fulminatrix. Vale, dale. Sí. No hi ha més, és un tronxo que vindrà a substituir les que vagin rotant a finalitzar aquest set. Sí. Vinga. Cos 10, confiar en la victòria. És una baza. Juga aquesta carta només com la primera acció de la fase d'acció. Escull un camp de batalla a l'inici de la fase de regrupament. Si ets l'únic jugador que controla unitats en aquest camp de batalla, guanyes la partida. Bueno, una carta que segur que tindrà qui la voldrà jugar fent algun tripijoc, no? Segur. A veure, me sembla És molt difícil, circumstancial, però però sí. Sí, és l'últim del tripijoc perquè l'has de tindre una mica ben Sí. estructurada, perquè si no, no Sí. fots res. Però sí que és innegable que és una win condition com la copa d'un Al pino. final, si jugues contra un sí. mazo que va tot per l'aire, doncs tries terrestre o a l'inversa. I ja està. Sí, és això. Vinga, Sas, ara sí, heroisme. Alexander Kalus. Unitat terrestre, 6-6, rebelde espectro. Diu, mientras tengas la iniciativa, totes les demás unitats aliades úniques guanyen incursió 2. Quan es jugui, infligeix 2 de danys a un màxim de 3 unitats terrestres. Prou bé. Bueno, amb una baralla full espectros, a sobre amb el Ghost del set del Jump to Lightspeed, l'incursió en Dors es replicaria tots, així que acabaria sent una incursió 4, cosa que podria ser una anada d'olla. És veritat que no han funcionat gens aquests mazos i només el nostre amic Pablo ho ha intentat, però bueno, que és una bona unitat. Sí. Vale, i d'agressió res a destacar. Res a amb destacar, cost. sí. No. 7 o més. Vale, saltem astúcia. Vale, maldat astúcia. Hem ficat l'armada i en perfecte funcionamiento. És un truc que costa 1 i diu, si un adversari ha atacat la teva base durant la seva acció prèvia en aquesta fase, juga una unitat des de la teva mà, dóna-li emboscada per aquesta fase. I el bo és que té plot. Llavors, pot anar molt bé per habilitar per un mes emboscades. Vindria una mica a substituir el Timely Intervention, però en aquest cas només per a groc maldat. I després la que també em sembla molt bona és la caza Tai Stridente, un 2-1 per 1, Imperial Vehicle Caça, que a l'atacar pots elegir una unitat terrestre. Si ho fas, per totes les seves paraules clau. I per als restors, per als sentineles, per aquesta fase. Me sembla molt bona, la veritat, per cos 1. ¿Qué más puedes pedir? Vale, heroisme a astúcia, te toques, Sas. Heroisme, astúcia...
Tenim a la doncella real furtiva, un 2-2, Naboo, que diu al atacar puedes descartar una carta de tu mano, si lo haces roba una carta. Per un 2-2, bueno, ja està bé. I també tenim una millora que és unitat via estelar robada. A la unidad vinculada guanya al atacar, nombre una carta, el jugador defensor muestra su mano. Por cada carta de su mano que tenga aquest nom, crea una fitxa d'espia i li dona més 1/1 a la unitat a la que tu hagis vinculat. Bueno, A veure, jo la veig una millora clau per saber, és a dir, com a mínim quan està desplegada, i després jo crec que amb aquest set ens han tret bastantes coses de mirar la mà del rival, així que, bueno, potser en altres tipus de mazos també poden brillar. I jo només per puntualitzar, la doncella real és un cartonazo per la Padme. Vull dir, al final és dins de Sí. l'starter deck per algo és. I són cartes que sembla que no, però que t'ajuden molt a ciclar sí. la baralla i van bé. A buscar allò Sí, sí. que necessita. Vale, Vinga, salto Astúcia sol. salta astúcia sol, Xavi. Acelerar nuestro plan, cost 1, és un plan. Esgota una unitat aliada, si ho fas, ataca amb una altra unitat. Aquesta unitat rep un +3/+0 per aquest atac. Vale. No està malament. En un mazo que tinguis algun token i alguna coseta que no tingui massa ja, saps? Un 1-2, un 1-3, que no... que dic, potències a l'altre bitxo que tinguis en joc. Vinga. A la A, perdó, per cost 1, un vehicle caza, 1-2, amb incursió 1. Vale, sin más. Sin más, tio, un cos més per l'espai, pel meu estimat Mando. Com es nota, sin com es más. nota Vull que ho ha dir, fet sí que n'hi ha el... 300.000 ja, però... Com es nota que ho ha fet com es diu, el Roger, perquè quan l'he ficat jo he dit, això què collons fa aquí? Capullo ho fica pel Bueno, mando i... No. És per mando, sí. Bueno, també em puc... no només per això, perquè al És un final... 4. Sí, però bueno, està posat aquí perquè al final és un cost 1 que està bé dintre del que cap. A veure, un cost 1 que pega de 2... Però sin más, vull dir, no té més, és una incursió en 1, bueno, sí. Sí, No, sin l'ala más. sí encara, dic el saltador aéreo. El saltador aéreo para barrancos, 1-4 sin más, aquest sí, sin más. Bueno, Bueno, basurilla. lo bo és que és una unitat de cost 1 per l'arena terrestre que és vehicle, que no n'hi ha tantes. Llavors, per això la vaig voler bueno, ficar, clar, que és perquè... terrestre, això, Ah, tens és raó. terrestre, Clar. conyo. Ah, això no ho Sí, havia a mi m'ha vist. passat igual que tu, saps? I ara estava llegint-ho bé i dic, clar, és terrestre. Segueix sent basurilla. Segueix sent basurilla, però sent terrestre és millor que espacial, eh? Però té les seves, sí, té els seus mazos, però aquestes cartes. Jo, per exemple, a Magbar, que l'he jugat, això Magbar va de puta mare, Exacte. Per això dic que al final no és tan malament. Vale, saltem a Maldat, cost 2. Vinga. Aquí han ficat 3 cartes. Han ficat la primera, el Garindan, al final una unitat 1/3/2, que diu que quan es juga pots nombrar una carta, mires la mà d'un adversari i descartes una carta d'ella que tingui aquell nom i té treta. Bueno, està bé sempre i quan coneguis el que té a la mà, si no perd una mica el seu efecte. Després tenim el General Grievous, sembla una carta boníssima. Primer és un 3/3/2, és a dir, per estats ja està bé. Té ocultació, és a dir, ve amb Hidden, i a més té una altra habilitat que diu que quan aquesta unitat sigui tacada, la retornes a la mà del seu propietari. És a dir, que tradejant-la no te la podran arribar a matar mai. També té molt de lore. Té molt de lore. Que sempre s'escapa ja la ratilla de Grievous. Sí, és un escapista. I després l'altra que també està bé és Arresto. Al final és una mecànica que han ficat nova, la de que les bases puguin capturar. Diu que per 2 la teva base captura una unitat enemiga que no sigui líder. Al començament de la fase de reagrupament, el seu propietari la rescate. Lo dolent és que no guanyes tempo, és a dir, que et va bé per robar-la amb aquell torn, però com que és a la fase de reagrupament, quan li tornes, ell l'endereçarà pel proper torn. És a dir, que és només per gastar el torn que la fiques. Després ja no té Com més. esgotar-la. Perquè al final... Sí, és com esgotar-la, aquell torn. Però bueno, lo bo és que capturant-la doncs, li treus el que pugui tindre de millores i... Sí, o que no habiliti i històries de coordinació o... Sí. Sí, lo bo és que no té limitant de què capturar, no? Llavors pots arribar a capturar el que te den gana.
Vale, saltem heroisme, saps? Som-hi, doncs. Bail Organa, per 2, un 2-4, República Oficial, que diu al atacar puedes descartar una carta de tu mano. Si ho fas, crea una fitxa d'espia. Bueno, veiem una mica que segueixen això, no? Intentant crear fitxes d'espia de mil formes diferents. No està malament. Sí, Sí que és No veritat està que has de malament, a més a descartar més- una carta de la mà. Sí, però serà que no ho vols això per fer, per exemple, la doble habilitat d'Anakin? Sí, Al final, correcte. depèn de quines coses ja t'interessa descartar sí. Sí, sí. aquestes cartes. No és obligat fer-ho, per tant, tu decideixes com i quan fer-ho. Així que Correcte. a mi em sembla molt bona Bail Organa. Vinga, Vale. incriminació, un truc, escull una unitat per aquesta fase, aquesta unitat guanya centinela i quan aquesta unitat sigui atacada crees una fitxa d'espia. Sí, sembla molt bona. No volem posar més espies. Més espies. Vinga, una altra, acusació d'espionatge, és una llei, pots revelar 2 cartes grogues, si ho fas mira la mà d'un adversari i descarta unitat d'ella. Unitat, eh? Sí. Bueno, Sí, està guai. I, a veure, Més I- cosetes de mirar mà i descartar i putejar, Correcte. bàsicament. exacte. i a les Va, dues tu il·lustracions... fas això... Digues. Digues. No, si només és una No, dic tonteria. això... Sí. Pues això que amb la que havíem dit abans d'aquella que sortia amb treta, que és important veure la mà de l'adversari, cartes com aquesta Garinden, dius. sí, t'habiliten el fet de que sàpiguis el que té. Correcte. Ja, però jo el Garinden no ho hem comentat, però la trobo un cartonazo, perquè els massos aquests que van a sota Caballo Rei no el jugaràs mai a torn 1, però jugat al moment que toca previ l'Overwhelming, previ el Super Láser, coses d'aquestes, hòstia, les trobo cartes Sí. superútils, Sí que te la Sí, jugues, et tires un triple, però és fàcil que acertis. Sí, exacte. Sí. Amb Tor 5 dius Overwhelming Barrage i Torn 5 segur que el té. d'Overwhelming, d'un tio de, saps, que et juga amb Overwhelming, un que et jugarà en Super Láser, jo la trobo un cartonazo, el Garinden, i és un cost 2, que és baratet al final. Tu que estaves Sí, patint pel sí. Super Láser... Jo sí, últimament t'he amargat això, tio. Sort que li queda poc ja. Sol. Continuem. No anaves a dir una xorrada de Sí, Sí, la xorrada de les imatge? il·lustracions que volia dir el Sas. Voleu la meva xorrada? Dic que a tots dos ens les estan il·lustracions. detenint. A tots dos, A la tio. il·lustració. Sí. Bueno. Em sap greu, són lo que té. gafes de l'oficio que em fixo en aquestes coses. De l'oficio, diu. Tot i el color que tenen han sigut poc astuts en aquest sentit. Sí. Vale, venga, seguimos. Maldad. Yep. Toquem, no? Que apareix una altra legendària que vull obrir. Però Sí, aquesta correcte. te traia, aquesta carta. Vale. Bueno, Dark Try, al final un 2-5 per 3 que aporta força i sí, i té un atacar que és mano de santo. Al final diu que pots preparar un líder que no sigui unitat. És a dir, pots preparar un líder que encara estigui a la base. A mi me sembla boníssima, la veritat. Per molts Per líders molts. com, bueno, jo què sé, Madre Talzin, Maul. el Maul, Gran Inquisidor, té el bo de que, a més, permet el primer combo infinit del joc. Sí. És una mica enrebuscat, però bueno, existeix, però és que igualment la veig molt bona amb molts Inclús sentits. per l'emperador, o sigui, per el canciller Palpatine l'he vista també. Sí, perquè al final busques 2 cops 2 tretes, bueno, no està No. mal. L'altre. El que no desplegues. Perquè el vols. Clar, per tornar a endereçar i per Tornes a anar a enllaçar i crear tornes a clon. crear clon o tornes a curar-te. Però l'endereix... Sí. També interessant. Sí, és que ja et dic, és que al final... Tindrà 1000 històries aquest, ja t'ho dic. Sí, la veurem als llocs menys esperats, segur. Astúcia, heroisme, Taladuriz, una Imperial Rebelde, per 3 un 3-3, totes les demás unitats guanyen ocultació i té treta. Després tenim Anakin Skywalker, per 3 un 3-4, ocultació, i diu, mentre controles a Padme Amidala, aquesta unitat guanya incursió en 2. Not bad. I propagandista rebelde, un 2-4, rebelde oficial, cuando se juegue, cuando se derrote, dale a otra unidad aliada, +1, +0 i sabotatge per a aquesta fase.
Totes tres jo crec que són cartes que poden entrar força als mazos. Sí. Sí, va I- estar a i- la part. I ve fer una mica el droid aquest que feia el del Cal Kestis, no? Del set anterior. Ve a fer una mica el mateix, però bueno, amb trades pot ser algo millors que són rebelde i oficial. Una mica més cara perquè té cost 1, però bueno, està bé. No està pas malament. Vinga, astúcia, Xavi. Cicatro Bizago. Un 3-4, bajos fondos. Al atacar, mostra la primera carta del teu mazo. Un adversari pot pagar 1. Si no ho fa, roba aquesta carta. Roba esa carta, diu. Sí. Si tu l'ensenyes i l'altre Eh. paga un, o si no, te la quedes. O si no te la quedes, correcto. Està guai. Pot Guai. estar guai. Llavors tenim l'Halcot d'Ébano, un 3-3, frontera, vehicle, transport. A l'atacar pot revelar una blanca o una negra. És la blanca, no? El que posa Sí. aquí, sí. Sí. Si has revelat una blanca, aquesta unitat rep +2/+0 per aquest atac. Si has revelat una negra, dona-li al defensor -4 -0 per aquest atac. Per tradejar. Força bé. Per tradejar o per ser agressiu. La Sí, veritat és que És agressiu en funció, sí, sí, do- tot escull. dona bastantes alegries. I lo bo que té és que és única, que llavors hi ha un cost 3 que t'habilita a poder-li jugar a cartes com la del l'Unit of Purpose, o no, bueno, aquells events que hem vist abans, està bé. Li Em fiques, sembla li fiques el +4 amb el cunning, després ataques, ensenyes una blanca i fiesta. I fiesta, sí, sí. Estàs És una fabricant de molt nou. I continuem. Andiamo. Més festa aquí. Sí, aquí sí que hi ha més festa. Engatussar. Engatussar Sí. és un truc. Mira la mà d'un adversari. Llavors, escull una unitat que no sigui líder. Esté controlada per ese... Com? Que no estigui... Vale, perdó. Mira la mà d'un adversari. Llavors, escull una unitat que no sigui líder. Hòstia, no la llegeixo bé, nois. No et preocupis. El que et diu és, mires la mà i llavors li pots pujar una carta a la mà que no sigui líder que costi 6 o menys, bàsicament. Vale. dir, és un way- és un- fatal, aquesta, tio. És un que està Waylay, traduïda com- però una mica més... Sí. Més limitant, Sí. però t'habilita el poder veure la mà, que depèn de quins moments pot ser interessant. Vale. Vale. Venga, Seguim. el vehículo equivocado, un desastre, agota dos recursos enemics i la pots treure per treta. Bueno, pots fotre una bona putejada amb aquesta carta. Aquesta, sobretot, la l'última? veig amb líders que et puguin sortir aviat. Sí. Li fots una tallada de rotllo important, eh? Clar, perquè tu baixes un Tu treus un líder que surt al torn Clar. 4 i li fots una putejada molt sèria Sí, sí. a la curva, eh? i rebentes Sí, el sí. torn. Sí. Venga, operación encubierta, és una tàctica. Prepara una unitat que s'hagi jugat en aquesta fase. Si costa 3 o menys, crea una fitxa d'espia. Bueno, anem creant més fitxes d'espia, jugant amb el que juga aquest set. I ataques. I el bo és això que et deixa preparar aquesta unitat, és qualsevol unitat, llavors. Sí, en veritat és qualsevol unitat. Et diu que si costa 3 o menys, crees la fitxa. Però clar, sobre, en torns clar. avançats, jugues això i pots preparar un pepino. Correcte. Sí, sí. Sí, sí. Vale. I continuem amb cost 4. Sí, saltem a un cost 4 de doble espectre astúcia, el Libertino. És una nau per 4, una 3-7 amb Underworld, vehicle, transport. Diu que aquesta unitat rep +1/+0 per cada carta capturada que estigui custodiant, i quan es juga, diu, escull una unitat enemiga i una unitat aliada que no sigui líder. La unitat enemiga captura la unitat aliada. Bueno, al final crec que és una nau que es veurà única i exclusivament amb DJ líder. Fora d'aquest líder sí que té bons estats, però el malus aquest de que ets capturin, Sí, de que et puguin capturar una unitat no acaba de ser el que tots voldríem. està feta per DG. Sí. Vale, saltem a cost 5. Cost 5 tenim la il·luminadora, unitat espacial, un 3-4, rebelde vehículo nave de línea, incursión 4 y cuando se derrote trias un camp de batalla i esgotes totes les unitats enemigues que hi hagin en aquell camp de batalla. A mi em sembla boníssima i em sembla carta que va directa al mazo de
de mando, no? Al Sí, final, sí, sí. incursió 4, per tant pegues de 7, que segurament el rival te la vulgui matar ràpid, i si te la mata, doncs li esgotes tot el camp de batalla. O sigui, Sí, sí, al final. Una carta superbona que, bueno, ens aporta el major... Vull dir, el número més alt d'incursió que s'ha vist fins ara. 4 és una passada, i que al final ella sola pugui pegar de 7 és molt bo, i quan es derrota molt bo, molt bo. La veritat és que molt content amb aquesta llegendària i amb ganes d'obrir sobres oi? i que ens surti el llest. Sí, sí. Vale, saltem a cos 6, maldat, astúcia. Aquí hem ficat el Gran Moff Tarkin. Per 6 és un 2-6, estadístiques una mica deixen a veure, és imperial oficial i diu: quan es juga, pren el control d'una unitat vehicle enemiga que no sigui líder. Quan aquesta unitat abandoni el joc, o sigui, el Gran Moff Tarkin, el propietari d'aquella unitat pren el control de la mateixa, és a dir, recupere la nau Que li eh, has robat. que li ha robat, exacte. Bueno, molt bona, al final una mica per líders com Palpatine, el verd del primer set, és superbona, perquè al final és una eina més per continuar-te robant unitats, en aquest cas només vehicles, però és molt bona. Potser per això la veurem més en banquetes que no pas Sí. a baralla directe, però igualment és una carta molt, molt bona. Vale, heroisme, astúcia. I m'astúcia tenim el Hunter per 6, un 7-6, frontera clon amb sabotatge, i diu: al atacar, si el defensor está agotado, recibe -4, -0 per aquest atac. Bueno, al final persellado pot estar bé, és una bomba, et dona És sabotatge, i per construir, pues, igual la veig una mica més justeta, però bueno. Sí, sí, perquè no t'impacta directe a l'atacar, a l'entrar, llavors, bueno, aquí sí que és per una mica. Vale, saltem a cosa Tomés. De maldat, astúcia hem ficat el Gran Almirante Thrawn. És un 8-7 per 7, imperial oficial, que quan es juga diu que un adversari pot escollir una unitat que controle i que no sigui líder. Si ho fa, aquesta unitat captura aquella unitat. Si no ho fa, prepara el Gran Almirante Thrawn. I després té un Cuando se derrote, que és que una unitat aliada captura una unitat enemiga que estigui en el mateix camp de batalla i no sigui un líder. Bueno, és una unitat bastant bona, potser a nivell de capturar és millor a dia d'avui que Cat Bane, però bueno, el fet aquest de que tingui un one play i també un one defeat, pues, amb el propi Thrawn Leader, amb el one defeat el podries cobrar doble i en el millor dels casos poder arribar a capturar fins a 2 unitats. La veig bona, potser no és la llegendària que voldríem veient, totes les que hem anat veient, però bueno, no està malament. No està malament. Vale, per cos 7 o més d'heroisme tenim el Mandaloriano, per 8 recursos, un 6-8, que és Mandaloriano y caza recompensas, y te emboscada, y cuando esta unidad ataque y derrote a una unidad, puedes elegir una unidad enemiga que no sea líder. Esta unidad la captura. No està malament, sí que és veritat que 8 recursos potser és una mica car, però bueno, sempre pots arribar a fer un 2x1, no? Surts amb Sí. emboscada, pegues de 6, mates una unitat que tingui 6 o menys de cul i captures una altra. Clar, i el bo és que la que captures no tens cap limitant. O sigui, que podries Correcte. estar capturant Una un, nau o el que un, vulguis. una nau, un pi enorme de 200.000 estats i és igual, Mandaloriano se la quedava Se la dentro queda. i la congela. Vale, saltem a Astúcia Sol. Per 7 recurs tindríem a Sinara San, és una 7-7 per 7, bajos fondos, té Hidden i té que a l'atacar per cada unitat aliada prepara un recurs aliat. L'efecte que té és bo, però clar, necessitaries poder pegar amb aquesta senyora un cop entri, i això pues, t'habiliten cartes com poder-la entrar amb ambush, o si no, pues, coses com el Sneak Attack, que te la reduiria en 1 el seu cos,
i poder pegar abans per treure-li valor a això de poder plantar els recursos. Evidentment has de tindre una taula poblada, Clar. perquè si només tens una sola unitat, poca cosa faràs. Li passa una mica com el Vader nou, el set passat, que si no entra amb ambush o preparat, perd una mica d'eficàcia. Per la gràcia, Clar. sí. I a part, en aquest, a més, necessites tindre més taula perquè si no, no recuperes els recursos. No sé. Exacte, és molt limitant. Jo no la veig una L, veig cartes que han tret d'altres, és a dir, rares, més potentes que aquesta. Bueno, l'han volgut ficar L, per mi es queda una mica Fluixeta, enrere. Bé, vale, saltem a maldat. Començo jo mateix, si et sembla. Vinga, fot-li. Vinga, per cos 1 han ficat el cuando ya es ahora. És un truc per 1 que diu que juguis una carta amb treta des dels teus recursos, pagant el seu cost, i poses la primera carta de la baralla com a recurs. Bueno, és una carta que ens habilita poder jugar cartes que tinguem als recursos abans o inclús després d'haver desplegat el líder, per si hi ha hagut algun plot que no han pogut efectuar, i bueno, doncs amb líders que girin entorn a aquesta mecànica pot ser una eina més per treure-li valor a les cartes en plot. Sí, o inclús això, per contra baralles que van al descarte de mà, te la baixes i com si tinguessis Smuggle, no? Al final. Exacte. Inclús estic pensant que per fora d'aspecte, per habilitar, per exemple, els Anakins i merdes d'aquestes, mira, és una carta de cost 1, que com a molt la pagaries per 3, que et pot aportar alguna cosa addicional, i si no, doncs, mira, sempre la pots utilitzar per descartar i ja. No està malament. Vale, saltem a cost 2, dale. Llegeix-la tu, aquesta, que no se'm carrega. Vale. Pues per 2 han posat a l'Assassino Sith. És un 3-2 que aporta els traits Força i Sith i que, a més, té Hidden. A mi em sembla una carta molt bona, bastant agressiva per baralles que sobre... Sí. Per cost 2 i que volen que prioritzen tindre unitats amb força i jugar amb les mecàniques del set anterior. Doncs sí. Vale, doncs ara tu. Passem a cost 3. El mal està por doquier. Una cartaza que, a més, la il·lustració està molt xula. Evento, desastre. Digues? No, dic que és brutal. Sí. Em sembla molt bona la imatge. I amb foil, ara sí. Amb Hyperspace, sí, serà xula allí. Veient aquesta lluita d'espases serà xula de veure. Bueno, vale. No et tallo, digues. No, tranqui. Derrota una unidad con un coste igual o inferior al número de iconos de aspecto maldad que hagi entre las unitats aliades. Al final és un removal que amb mazos que tinguis moltes unitats, com el Vader Pilot o qualsevol d'aquests, doncs per 3 pots derrotar quasi qualsevol cosa. Sí, jo quan la vaig estar analitzant, això vaig apuntar que li veia molt de potencial, sobretot això, el que ha dit Vader, inclús l'IG del primer set, que també volia omplir molta taula. Veurem si el nou Yularen va una mica en aquesta línia, però sí, al final, mazos de maldat que vulguin omplir molta taula és un removal com una copa d'un pinó i boníssim. I dels pocs removals que hi haurà en Sellado. Sí, exacte. Vale, cos 4, tenim a la Elia Kane. És una 3-6x4 Imperial Nova República amb incursió 1 que quan es juga mires els 3 recursos enemics, pots derrotar un d'ells. Si ho fas, el jugador que el controla posa en joc la primera carta de la seva mà. Posa en joc la carta de la seva baralla als recursos. Substitueix el que li has destrossat. És molt bona per eliminar coses amb plot o smuggle. Per 4 seria com pegant d'un 4-6, és a dir, té uns estats molt bons, i bueno, jo crec que se li pot veure espai, sobretot ensellat, i per aquest set és molt bona, perquè gairebé tothom prioritzarà cartes amb plot, segur. Sí.
Passem Vale. a cost 7 ja directament, oi? Només? Perquè Sí, no hem perquè trobat de res... 5 res ressenyable, no? En només maldat. Vale, doncs per cost 7 tenim una unitat terrestre Dark Nihilus. Forza Sith es un 6-6 que digo, cuando se juegue y al atacar, inflige 3 de daños a la unidad que tenga menos puntos de vida restantes de entre las demás. Si no es una unidad vehículo, dale una ficha de experiencia a esta unidad. Clar, s'ha de tindre en compte que pot ser la teva unitat. O sigui, pot ser que... Sí, exacte. Si la que té menys vida és una unitat teva, és la que rebrà els 3 punts de mal. Això sí Correcte. que és el que passa. Llavors, has d'intentar quadrar-la molt bé de que quan entri faci l'efecte sobre una unitat del rival. Això a vegades no és fàcil. Amb líders que, en certa manera, pues facin, és a dir, jo que sé, per exemple, Madre Talcin, que els hi pot baixar els estats i tot això, es pot més fàcilment quadrar quan entra aquesta. Igualment, em sembla una unitat potent, potser 6-6 per 7 deixa una mica d'eure, però, bueno, és Sith, té força... Es pot transformar en un 7-7 a l'entrar. Es pot transformar en un 7-7 a l'entrar. Si a més ets capaç d'entrar-la amb ambush, inclús podria fer l'habilitat aquesta 2 vegades i acabant-se convertint ella en un 8-8. amb un 8-8, vull dir que podria ser interessant. Veurem si té lloc. A mi és una carta que, com a mínim, la il·lustració És me molt sembla xula. brutal. I I la pots- que vam veure Sí. encara més xula encara. No sé on s'haurà d'anar a aconseguir allò, però ho I per intentarem. sellado jo crec que és una bona bomba. Sí. Per sellat és una bona bomba. Vale, saltem ja a heroisme. De cos 1 han ficat el B2M0, no sé si es pronuncia d'alguna altra manera, B2EM0, un frontera droide 04 per 1 amb recuperació 1, que a l'atacar pot revelar 2 d'heroisme, si ho fas li dones una unitat sentinela per a aquesta fase. O sigui, pot ser sobre si mateixa, t'aporta recuperació, la veig una unitat bastant bona, amb baralles centrades en droide heroisme, o si no, per exemple, una més per rei. I per Babu Frick. I per Babu Frick, exacte. Al final, mira, t'estaria pegant... Baixes aquesta i baixes el Babu Frick i del segon torn ja et pega ella de 4 amb... Amb recuperació 1. No sé si la recuperació... Sí, la recuperació, correcte. No sé, la trobo correcta i està bé. Vale, cost 2. Cost 2, hem ficat un parell de cartetes. Consejero de alto mando. Rebelde oficial, un U4, que diu, mientras controles otra unidad oficial, esta unidad gana incursión 2. O sigui, quasi sempre tindrem una altra unitat oficial. Per tant, per tots estarem tenint una carta que ataca de 3 i defensa de 4. Sí. Y después un evento, Baza, restablecer la libertad, juega una unidad desde tu mano, cuesta uno menos por cada icono de aspecto heroísmo que haya entre las unidades aliadas. Bueno, ve a fer una mica el que fa aquella, la del el mal està por doquier, no? O Correcte. evil is everywhere. Una mica el mateix això de que fa alguna cosa segons la quantitat d'iconos que tinguis, en aquest cas d'heroisme, i crec que és una carta que pot donar molt de joc, és a dir, que et permet baixar pins bastant bèsties molt aviat en funció de les unitats que tinguis. Vull dir, la veig una molt bona carta. Vale, passem al cost 3. Aquí també hem ficat 2 cartetes. La primera d'elles és la Marva Andor, la mare o madrastra del Cassian. Al final és una 3-4 per 3 amb el trait rebelde que diu que quan es derrota li dones una fitxa d'experiència a totes les unitats rebeldes aliades. Déu-n'hi-do. Sí, està molt bé. Si tens moltes, doncs li treus molt valor. Al final és una unitat que vols que se't mori aviat per poder potenciar totes les altres teves. Està bé, és un cost 3
bo i molt bo, òbviament, per rebeldes. Després l'altre que han ficat és Autoridad Moral, una millora, que et diu vincula aquesta carta a una unitat aliada única i diu que quan es juga la unitat vinculada captura una unitat enemiga que no sigui líder i tingui menys poders de vida restant que ella. I aporta un +2, +0 a la unitat equipada. Bueno, em sembla una eina més per aquesta mecànica de capturar. Sí que és veritat que només sobre unitats úniques, Úniques. però amb certes baralles la veig molt bona. I, de fet, Amando és una altra de les incorporacions obligades que sí o sí cauen per aquest set. Al final tindrem que anar amb databau. Sí, ja he anat testejant i jo crec que sí, que val la pena. Val, i després pues, de costos més alts que siguin només heroisme, ja no hi ha res que creguem que valgui la pena comentar per la seva rellevància. Correcte. I que com a última carta has posat aquesta que bueno. Que no t'agrada. No li veig massa d'això. Però bueno, cost 1 és sense aspecte, lanzadera de inspector, 1-3, amb República Vehículo Transporte, que cuando se juegue nombra una carta, luego un adversario muestra su mano. Per cada còpia de la carta nombrada que hi hagi en la mà, dona-li una fitxa d'experiència a aquesta unitat. Bueno, ojalà poguessis ficar-li més d'una experiència, segurament serà complicat. No és un cost ideal, però bueno, si acaba sent una carta que per omplir una mica l'arena espacial i sempre i quan tinguis altres cartes que t'habilitin veure la carta, la mà del rival, doncs, bueno, pot entrar millorada una mica més del que per si és. Sí, si no I sempre diria elimines que... la mà i ja està. Exacte. I diria que ja estem, no? Aquí hem acabat una mica el que és el recull de cartes d'aquest set, les que hem trobat més rellevants. Diria que gairebé hem ficat la meitat de cartes del set, però bueno. Però ha estat bé, m'ha agradat la idea aquesta de parlar de les cartes que han d'aparèixer una mica abans de que apareguin i ja fent-ho amb aquest format, no mirant-les totes, perquè a vegades hi ha algunes que no interessen prou. Així, doncs, bueno, entrem amb el que més ens agrada i ja està. I jo diria que per avui, saps, una mica ja estem, no? Ara anem a passar a explicar... Pues què creus? Què hauríem de sortejar en aquest primer... Jo potser així per començar faria això, 3 sobres, i així anem a poc sortejant a la caixa. Vale, em sembla correcte. Doncs fem això, és a dir, al final ja hem mencionat les bases per participar en el sorteig, simplement feu això i nosaltres de cara a la setmana que ve, entre tots els que hagueu dit, comentat i donat el like, doncs farem un sorteig. Entrareu al sorteig i ja està. I us farem arribar el material que sortegem. Coses importants, donar like, com ha dit el Roger, estar subscrit al canal i ficar el comentari dient al líder que més us apassiona, el que més ganes teniu de jugar o que creieu que estarà més fort d'aquest nou set. I els envios seran només a Península, perquè correran al nostre càrrec. No. Llavors, Península i Balears. Península i Balears, sí. Va, no, els canaris fora ens queden una mica més lluny. No, després segur que vaig allí, no em tirin les papes a arrugar pel cap, però... Bueno, i si són dels països catalans, si són de Perpinyà o Catalunya Nord, també els hi fem arribar, va. També els hi farem arribar, vinga. Bueno, doncs això, esperem que hagueu trobat interessant el programa d'avui. Ens hem enrotllat molt, com sempre, és una mica el nostre tarannà, però veníem amb moltes ganes de parlar d'aquest set nou, que tothom el tenim aquí a la volta de l'esquina i amb moltes ganes ja de començar a obrir sobres, muntar baralles i testejar en físic el que fins ara només han estat, amb perdó, pajas mentales, no? Així que, bueno, doncs amb ganes. Sí, a veure com es desenvolupa en taula tot això. Exacte. I no res, esperem veure'ns aviat 2 setmanetes, més o menys. Ara sí que estem
no? Amb la cadència que vam dir que més o menys faríem, d'un programa cada 15 dies. Si no hi ha res raro, ens veiem d'aquí 2 setmanes i res que... I amb més sorpresetes, és possible que hi hagi una nova incorporació a aquest escamot. Oh, això sí que són notícies bones. Bueno, de fet, també en algun moment o altre parlarem, ja suposo, en propers programes, la col·laboració aquesta amb Tesseracto, que no només serà sortejar material que ell ens pugui regalar, la idea és que organitzarem events i farem alguna cosa així més exclusiva a través del canal i amb la tenda com a lloc físic on poder pues, tindre aquests events. Ho hem d'anar cuinant, quan ho tinguem clar què és el que podrem proposar, doncs ja us ho farem Sí, saber a tots i totes perquè puguem ser com més millor en events d'aquest tipus. això I ara mateix. sí, doncs, moltes gràcies per tot i ens veiem a la propera. Moltes gràcies, família, i recordeu, Proletaris de la Galàxia, uneu-vos.